Els estudis del professor Joaquim Moles han contribuït en gran manera a perfilar la visió de conjunt que es té actualment de la literatura catalana del modernisme ençà. Fundador de la revista Els Marges i estudiós dels moviments d'avantguarda, des de la seva càtedra universitària, Joaquim Moles ha format ja diverses generacions d'especialistes en literatura catalana. Avui tenim entre nosaltres el professor Joaquim Moles. Benvingut a Literal. Gràcies. Amb Joaquim Moles, jo, diguem, la primera referència que vaig tenir és perquè molt sovint, quan preguntaves alguna cosa sobre literatura catalana que no quedava molt clara, una mica fosca, deia, escolta, això qui ho ha de saber és el Moles, perquè no li telefones al Moles. O sigui que de seguida vaig tenir el telèfon del Joaquim Moles per preguntar-li alguna cosa. Ens agradaria saber, que això sí que ho sap molta gent, que has format a moltíssima gent, quina és exactament la teva formació, perquè jo he llegit lo dels estudis universitaris catalans mentre al mateix temps estaves fent la universitat. Què eren els estudis universitaris catalans exactament? Els estudis universitaris catalans era una mena de para-universitat que es havia creat a començament de segle. Es havia creat a començament de segle per donar aquell tipus de matèria que no es donava a la universitat oficial, i que va tenir dos moments molt importants, un durant la dictadura del Primo de Rivera i l'altre durant el franquisme. Era el lloc on tu tenies uns mestres que no eren a la universitat i d'altra banda t'explicaven unes matèries que en general no t'explicaven a la universitat. O sigui que, en certa manera, feies dues universitats. Bueno, jo diria que en feia tres universitats. La universitat administrativa, on vaig tenir Enriquer com a professor, la dels estudis universitaris catalans, en la qual vaig tenir Rubió, però després una tercera, que era el carrer. Més ben dit, eren les cases amb les portes tancades. La casa d'en Riba, la casa del Foix, la casa de l'Espriu, la casa del Pere IV, que eren gent que t'explicaven un món que no existia oficialment i que, òbviament, ni a la universitat ni als estudis universitaris no t'ensenyaven, perquè ja t'ensenyaven literatura medieval, literatura antiga, i el que un pretenia era la literatura contemporània, la que es vivia. Per això, en aquest sentit, soc un autodidacta total. Autodidacte en el sentit de que no hi ha títol, però ja m'agradaria que els autodidactes tinguéssim la possibilitat de tenir aquest mestratge. Bueno, el que passa és que jo, repeteixo, vaig tenir grans mestres. En tots tres nivells, esclar, és impressionant. Que el Riba t'admetés a casa seva i t'expliqués coses i que poguessis anar a veure amb tota tranquil·litat en Foix o l'Espriu, els quals t'explicaven que havia estat el món dels anys 20 i dels anys 10 i dels anys 30, doncs clar, era important. Que no t'explicava mai com havia estat la guerra. Però la guerra ja me la va explicar el Pere IV, per tant, vaig completar la meva formació. Ho tenies complet, una formació, vaja, completíssima. I tota aquesta passió, perquè tu tens una passió per la literatura des de quan? Des de l'adolescència, ben bé, no? Sí, a mi em va entrar l'interès per la literatura quan jo devia fer quart curs de batxillerat, que vaig tenir un professor que, no sé per quines raons, perquè tampoc no és un gran professor, em va despertar l'interès. I després jo hi he viscut un interès per la literatura a casa meva, perquè el meu avi, que era un obrer, tenia un gran interès per la literatura, escrivia, estrenava obres de teatre i publicava més o menys a revistes, i el meu pare, que era músic de professió, també tenia un gran interès per la literatura. Per tant, la literatura, d'alguna manera, la vaig viure a casa. A casa. La vaig viure a casa. I em vaig sentir, no sé, com volem dir, el meu avi o el meu pare, doncs jo puc continuar fent el mateix. I tota aquesta passió fa un afany, que no és, diguem-ne, no és freqüent, de periodització. Actualment, un té la sensació del que tu has perioditzat dins de la història de la literatura catalana moderna, des del mitjans XIX cap aquí, és el que s'està estudiant a totes les escoles de Catalunya. O m'equivoco molt? Bé, és possible, és possible. El que passa és que no hi havien hagut especialistes en literatura contemporània, potser per raons històriques, perquè la literatura contemporània era tan pròxima
que era impossible que hi hagués un distanciament que permetés l'anàlisi. Aquest distanciament avui ja existeix, avui ja podem veure el segle XIX com un segle remot. Jo gairebé podria dir que, malgrat que he tingut unes relacions, diguem-ne, de mestre deixeble amb en Riba, per mi en Riba és una figura remota, i molt més per la gent actual. Ara, per la gent més gran que jo, el Riba era un rival, era un competidor, era molt difícil que hi hagués un distanciament. D'altra banda, els nostres estudis, per raons determinades, es havien dirigit més aviat cap a l'edat mitjana. Per tant, la contemporània havia quedat molt caòtica, sense que hi hagués hagut un esforç de classificar, d'organitzar, en certa manera. Aleshores, aquesta ha estat, en part, una de les feines, és intentar organitzar el magma que hi ha. Evidentment, la literatura no és organitzable, però per entendre'ns s'ha d'organitzar, per entendre'ns i per vendre-la. Amb un estranger no pots anar dient que els has de donar unes mínimes pautes. I al mateix temps ens trobem en un país petit, però que en un centenar d'anys o menys d'un centenar d'anys fa un esclat a nivell cultural en gairebé tots els camps, que també haurà estat difícil, diguem-ne, aquesta periodització en el camp literari també, no? Tenint en compte la societat tota. Ha estat difícil, però hi havia, evidentment, les pautes de l'organització de la literatura francesa, italiana o anglesa. En el fons, la nostra literatura segueix una evolució paral·lela a les altres literatures europees. No és un cas a part, sinó que és un cas integrat dins d'una evolució general de la literatura a Europa. Per tant, consistia en veure quins eren els equivalents francesos, anglesos, italians, alemanys, i com els organitzaven aquestes literatures. Per tant, hi havia uns referents. El que probablement, seguint aquesta idea que deies tu, la cultura, el que m'ha fallat, que ara estic intentant de corregir, és el coneixement de les arts plàstiques. Arts plàstiques, la música. I de la música. Sobretot les arts plàstiques que en aquest país han tingut... un esclat immens, i projecció internacional. Una projecció i un esclat important. Aleshores, lligar totes les formes d'expressió a partir d'uns esquemes, per dir-ho d'alguna manera, que es corresponguessin. El Miró surt al mateix temps que surt el Foix, per tant vol dir que responen a uns mateixos postulats, unes mateixes propostes, que a la vegada són les mateixes amb les quals s'enfronten el Breton o el Max Ernst o qualsevol dels altres. Però dins de la literatura francesa hom té la sensació que hi ha un major contacte entre pintors i escriptors, i escriptors i música, que no pas dins de la literatura catalana, o m'equivoco en aquest tipus de... Bé, jo diria que depèn de les èpoques. Perquè si excloem el Foix, el Foix és el que està més a prop de pintors. Sí, el Foix és el que treballa més conjuntament amb pintors, però també el Maragall va ser un dels que va llançar el Joaquim Sunyer. També. També l'Ors ha estat un gran crític d'art. D'una banda molt, diguem-ne, molt sector, vull dir, molt concret, una estètica molt concreta. Sí, és a dir, bé, també el Foix, quan també és dins d'una estètica molt concreta. Probablement el crític, el comentarista, tant de pintura com de literatura, han de ser gent que han de fer propostes concretes. I els antòlegs. I els antòlegs, evidentment. I és des d'aquesta proposta que es pot revisar tot el passat. Ara, aquest és el joc literari i artístic, i la gràcia que jo sempre dic és que no és una ciència i que, per tant, tothom té raó perquè ningú no en té. Aleshores, el joc consisteix precisament en això, és en discutir, en debatre i en fer propostes, en substituir-les, canviar-les, enfrontar-s'hi, i aquesta és la gràcia, almenys una de les gràcies, almenys per mi, de l'ofici que tinc. Sí, però al mateix temps, per exemple, l'altre dia, ja fa 2 mesos, ben bé o més, perquè el temps ara passa molt de pressa, amb el Castellet, parlant de l'antologia que fèreu conjuntament, es parlava d'aquesta cosa de què seria salvable avui o què us sembla, i en el cas concret teu, què creus
que avui faria, si fes una antologia de les mateixes característiques, la canviaries molt? Vull dir característiques no estètiques, sinó de personatges, de poesia. Sí, mira, jo crec que l'antologia aquella té una base històrica o erudita rectificable escassament. Escassament. El que sí rectificable és la part programàtica. Les propostes, la perceptiva, vaja. Perquè allà, analitzat, veus que el Riba i el Foix tenen tant espai o més que l'Espriu o que el Pere IV, que eren les nostres propostes programàtiques. I va haver-hi algun error, i més que error, ignorància. El cas del Brossa, que s'ha retret tantes vegades. Bueno, el cas del Brossa és diferent, perquè en aquell moment no era conegut públicament. Sí, havia fet publicacions en circuits. No, ni publicacions. Ah, tampoc havia publicat? Sí, havia publicat un parell de coses. Va ser a partir d'aquell moment que va començar a publicar. No, jo em referia a personatges com el Junoy, que surt citat, però no hi ha representació. Després, en la part antològica, potser el mateix Sánchez Juan, alguns poetes d'aquests que tu has recuperat posteriorment. Però, de fet, els has recuperat tu, no te'ls han recuperat els altres. Ja ho entenc. No és que t'han dit, això hauria d'haver estat allà. Sí, sí. Ara, de tota manera, jo no la faria exactament igual avui. Però si aquella antologia tenia un objectiu no acadèmic. O no estrictament. No estrictament acadèmic, sinó al revés. Tenia un objectiu polític, francament polític. D'incitació a un tipus de poesia lligada a la gent i que, en certa manera, doncs, alguns cantants també s'hi varen fixar. Bé, probablement, si tu haguessis, en aquell moment, ja haguessis tingut l'obra que vas tenir al cap d'uns anys, hi hauries hagut de sortir, perquè un dels problemes que jo em plantejava en aquell moment és com la literatura pot arribar a una majoria, i arribava a la conclusió que només podia ser a través de la música, a través del teatre. Per això vaig fer algun disc amb algú. Sí. I jo una de les coses que, diguem-ne, que m'han agradat sempre de la teva manera d'enfocar la literatura és que tot allò que és lletra impresa a tu t'ha interessat. Sí. I tot allò que té una possible organització com a discurs, no? I jo estava pensant que també què quedarà, perquè n'hem parlat de vegades amb alguns cantants, aquesta sorpresa que alguns cantants tenim, que davant d'un trobador que té 10 poemes fets en el segle XIV, o XIV o XIII, i hi ha una quantitat de tesis, i davant d'alguns cantants que en tenen, i no parlo per mi, en aquest cas m'agradaria no ser cantant, que tenen diguem-ne, un gruix, i en canvi no hi ha aquesta distància tan enorme del temps, potser no s'hi ha enfocat prou a l'estudi per fer literatura, com en el teatre també ha passat el mateix. Creus que això és així? Bueno, jo crec que sí. Et diria el mateix que et deia fa una estona. Encara no hi ha la distància suficient perquè un investigador s'hi posi amb garanties d'èxit. La distància vol dir documentació i vol dir objecte d'estudi. Tu ets tan viu que encara no ets objecte d'estudi. Ara, malgrat tot, suposo que ho saps, vam llegir una tesi doctoral sobre tots vosaltres fa un mes, no? Sí. No dient aquest cas, vull dir, com d'allò que se'n parla d'història de la literatura, aquestes idees de classificació. I després hi ha un altre problema, que és també allò que jo et deia abans. Aquest tipus de producte híbrid, per un costat diuen això és de música, i per l'altre diuen això és de literatura. Mira, hi ha un cas per mi flagrant en aquest país, que és el cas del claver. Exacte. El claver no s'ha estudiat. No s'ha estudiat enlloc. Ara, quan jo he intentat que algú fes una tesi sobre el claver, m'ha dit, escolti, jo no sé música. No sé música. Jo m'imagino que música, suposant que passi el mateix, ja no, és que nosaltres no sabem prou literatura. Ens perdem en literatura, no? És també el mateix cas el del teatre musical. Sí. Com s'estudien aquest tipus de producte que està a la frontera de diverses formes d'expressió. O tu t'hi poses, o és difícil. O és difícil. Una de les preguntes que jo volia fer-te ja fa molt de temps és una situació en la que ens hem trobat moltes persones, de tenir amics, o sigui de parla castellana, sigui de parla francesa, o italiana, o alemanya, que coneixen una miqueta el català i que voldrien entrar-hi dins de la literatura catalana, i evidentment és més difícil fer-los entrar a través d'Ausiàs March i de Roís de Corella i inclús del Tirant lo Blanc,
que no amb unes coses més a prop de nosaltres, de tipus més contemporani. Podries dir, no sé, unes quantes obres dins de la literatura catalana que fessin com porta d'entrada aquest cos que és avui ja la literatura catalana moderna? Home, això és difícil perquè un sempre corre el risc d'oblidar-se. Sí, però vaja... El Canigó, per entendre's, no? Sí, però estem en una conversa i... Ara, jo diria que dins aquest segle, ja s'està acabant, per tant ja tenim una certa perspectiva, s'han publicat algunes novel·les, certament, jo penso, importants, com són La solitud, de la Víctor Català, com és El Bearn del Villalonga, com és, per exemple, La plaça del Diamant o El mirall trencat de la Rodoreda. I en aquest paquet, que ja és clàssic, Tots som morts, jo hi posaria un autoviu, que és El Porcel, per una novel·la, que són Les primaveres i les tardors, que em sembla que és la seva gran novel·la. I en el camp de la poesia... En el camp de la poesia, esclar, hi ha El Naví del Carner, que és un text realment excepcional. Hi ha les elegies de Viravil d'en Riba. Que també ho són. Hi ha El sol i de dalt del Foix, i les irreals omegues del Foix. Hi ha tot el cicle de la mort de l'Espriu. De l'Espriu, que s'allarga amb tot el... Probablement jo posaria Les visions i cants del Maragall, que surt a l'any 1900, suposant que el 1900 ja sigui segle XX i encara no sigui el tancament del segle XIX. Hi ha les Horacianes del Costa i Llobera. Però, esclar, com a poetes més pròxims, jo crec que el Riba, el Carner, l'Espriu, el Foix, probablement L'imitació del foc, del Rosselló, el Pere IV, potser La terra de naufragis, o potser Les decapitacions. Les decapitacions són esplèndides. Que jo trobo que és un llibre esplèndid. Sí. Doncs ja... Home... Esclar, si ja... Trobo que és un cos... Vaja, m'has contestat perfectament la pregunta i estic contentíssim, perquè molt sovint un dubta i tenir altres tipus de criteris, en aquest cas concret, jo el de la novel·la que no conec tant com tu, evidentment m'agrada dir, escolta, aquesta i no a l'altra, no? No, mira, això et prova l'èxit que en aquest moment té internacionalment, no solament el Tirant lo Blanc, sinó La Rodoreda. La Rodoreda, ara mateix en Itàlia m'han traduït 2 o 3 novel·les. I em sembla que hi ha contracte d'obres completes. I ara, quan vaig ser a la Fira de Frankfurt, la Surkamp tenia tot un prestatge amb traduccions de La Rodoreda. N'hi havia bastantes, és a dir, tot un prestatge. A veure si comencem a ser coneguts una miqueta a la internacionalitat dins del món de la literatura dels diferents països del món internacional, la literatura que s'està fent aquí durant aquest segle. Tu prepares alguna cosa en concret, a part de les classes que dones, els articles que fas, el marge, que no n'hem parlat perquè passen aquestes coses en les converses. Prepares alguna cosa en concret, algun llibre, Bé, jo sempre preparo moltes coses i en faig poques. Aleshores resulta molt difícil de dir... Jo, en teoria, hi ha un llibre que és el que estic fent tota la vida, que és sobre les avantguardes a Catalunya. Les avantguardes a Catalunya. Que em vaig donar un primer tast, però res, que és un simple estat de la qüestió a partir del qual posar-me a estudiar. Ara m'agradaria recollir tota la meva obra dispersa, que és bastant... Que ja forma moltes pàgines. Bastantes pàgines. Jo calculava uns 6 volums, o 6 o 7 volums. Això seria, diguem-ne, les coses que en aquest moment jo diria que com que tot ja fa molts anys que ho estic dient, no és cap novetat. Serà novetat i esperem que surti aviat, perquè en un moment o altre, després de dir-ho tant, haurà de sortir, no? I esperem llegir-ho nosaltres. Jo espero jubilar-me per això, per tenir temps. Tenir temps per fer els 6 volums, fer-ne 8 o 10, no? Doncs moltíssimes gràcies, Moles, per haver vingut aquí a Literal i estar amb nosaltres i poder fruir de la teva erudició, de la teva amenitat, exposant les coses. Moltes gràcies a vosaltres. Faraday i el descobriment de la inducció electromagnètica, de Thomas Martin. Edició a cura de Manuel García Doncel, d'un estudi clàssic que ens apropa a l'esperit de Faraday. Els experiments d'aquest pacient i genial investigador tenen, avui en dia, un caire llegendari.
Thomas Martin ens mostra, mitjançant el diari de Faraday, acompanyat de croquis i dibuixos originals, el testimoni íntim del que possiblement fou un dels millors experimentadors. Il secondo diario minimo, d'Umberto Eco. Aquest llibre reuneix textos molt diversos de l'autor del Nom de la Rosa, tant en vers com en prosa. Així trobem, per exemple, una mena de divertida història de la filosofia en vers al costat d'una secció d'articles en què, sota l'epígraf «Distruzioni per l'uso», Umberto Eco aconsella com s'ha de menjar els avions, com s'ha de fer per no parlar de futbol o quines precaucions cal prendre amb les vídues o els taxistes. Un llibre en què el professor de semiòtica a Bolonya hi fa tota una exhibició d'ironia i d'intel·ligència. Espanya plurilingüe, de Miquel Siguan. Aquest llibre ofereix una visió de conjunt de la situació de les diferents llengües de l'estat espanyol. Des de la perspectiva pedagògica i divulgativa d'un manual universitari, estudia la història i l'estat actual del català, castellà, gallec i basc. El més interessant del llibre del professor Siguan és, però, que analitza la legislació lingüística i els problemes polítics relacionats amb les llengües de l'Estat amb un criteri ponderat, racionalista i sense dogmatismes. Antologia poètica de Joan Maragall. És una nova edició de la tria de la poesia maragalliana que va preparar Carles Riba als anys 50. Poques vegades es dona el cas que dos dels màxims poetes d'una llengua coincideixin l'un a fer la selecció de la poesia de l'altre. L'interès d'aquest recull, doncs, està en el fet que és la sensibilitat i la saviesa literària de Carles Riba la que mesura i ofereix al lector el més escollit de la poesia de l'autor de La vaca cega. Torrents de primavera, d'Ernest Hemingway. Escrit al París dels anys 20, aquest llibre, que reuneix 4 contes d'un dels escriptors nord-americans més representatius de la generació perduda, sorprendrà els lectors perquè té un to molt diferent del Hemingway més conegut, el d'un adéu a les armes o El vell i el mar. Aquí, el jove Hemingway mostra encara la influència de Sherwood Anderson i relata, des d'un punt de vista dominat pel realisme i la tendresa, la vida d'un petit poblet de Michigan. Plaça i Genés és una editorial que té una gran història definida pels dos noms que la integren, Plaça i Genés. La història de Plaça és el llibre popular que arriba a tothom. El nom Genés parla de distinció a màxima qualitat literària. En aquests moments, l'editorial, jo acabo d'incorporar-me fa unes setmanes, està en procés, en part de redefinició i en altra part de reforçament del que ja és. Reforçarem la línia d'èxits, la col·lecció Éxitos, que és líder en el camp del best-seller a tot Espanya, i reforçarem també algo que poder no s'havia cuidat suficientment i que és un camp al que jo havia treballat ja amb altres editorials, que és el de la qualitat literària. En aquest segon terreny el que em proposo fer és seguir una política de descobriment d'autors poc coneguts encara, en els que hi creiem, i aplicar, diguéssim, la gran força de venda que té Plaça i Genés perquè aquests escriptors joves o encara poc coneguts siguin prou coneguts. En aquests moments, Plaça i Genés té en el mercat un best-seller que la gent estava esperant arreu del món, inclús es pot dir, des de feia molt de temps, a l'Inshallah d'Oriana Fallaci. És el primer llibre d'Oriana Fallaci en molts anys. A Itàlia es va publicar fa un any amb moltíssim d'èxit, va vendre prop de 500.000 d'exemplars en apenas un mes i mig o dos, i aquí a Espanya està funcionant molt bé. El tenim en edició en català i en traducció també al castellà, i la veritat és que les primeres reaccions són extraordinàries. A part d'això, tenim en el mercat també llibres com La fletxa del tiempo, que és un llibre de divulgació científica molt interessant que tracta els temes que el Stephen Hawking va desenvolupar a Història del tiempo, i que en aquest llibre, que ha sortit de la col·lecció Saber Más Muy Interesante,
s'expliquen perquè ho pugui entendre absolutament tothom. Sobre el mateix Hawking tenim preparada l'edició de la primera biografia que s'ha escrit d'ell, on s'explica com aquest home que es va trobar malalt d'una malaltia aparentment insuperable va aconseguir superar-la, i aquest esforç i el condicionament que ha sigut la malaltia a la seva vida l'ha permès, diguéssim, crear una teoria científica amb una capacitat de repercussió més enllà dels mitjans solament científics. Us recomano una novel·la en la qual jo m'he passat francament bé llegint-la. Sobretot m'he divertit molt. Llavors crec que també us pot interessar i divertir. És la novel·la d'en Joan Marcé, El amante bilingüe, que va ser Premi Ateneu de Sevilla de l'any 90. A mi particularment em va interessar, potser com a home de teatre, perquè la pirueta argumental, el personatge central, realment és ingeniós, aquesta pirueta argumental, donat que és un home que vol convertir-se en un altre per reconquerir la dona. I bé, està tractat amb un humor fantàstic i amb aquest buscar una nova identitat. És un home que es perd de l'antiga i es converteix en un altre. Hi ha un tractament sobre el disfraç, sobre el ser un altre, sobre el camuflar-se, que seria una part del contingut de la novel·la. L'altre, jo crec, que és potser el més important, és que en un sol home, com és en Joan Marís, el protagonista, es concentren l'esquizofrènia i les contradiccions polítiques, culturals i lingüístiques de tot un país, el qual és molt esclaridor i és molt divertit de llegir. Maria